L'efecte de la lluna sobre els organismes. Mite o realitat? La lluna és el satèl·lit natural de la Terra, és a dir, el cos celeste que gira al voltant del nostre planeta. Al llarg de la història ha sigut motiu d'inspiració en moltes cultures, el que ha donat lloc a diversos mites que s'estudien per averiguar la seva veracitat. Pot ser els més destacats siguen algunes històries sobre el cos humà, la vegetació i els animals. Quant als humans, s'ha plantejat la relació entre la salut mental i la lluna. D'on pensàveu que venia la paraula llunàtic? La hipòtesi és que el satèl·lit influís en l'estat psíquic de les persones i, en realitat, les fases lunars no representen més de l'1% de la variança entre les activitats llunàtiques. Amb l'avaluació de taxes d'admissions i d'altes en tractaments d'un hospital psiquiàtric, es va concloure que no existissin suficients evidències per a confirmar aquesta relació. Vos tallàveu els cabells i les ungles en lluna plena perquè creixeren més ràpid? Aquesta és també una falsa creença. Actualment, no hi ha cap evidència científica que demostri que la lluna accelera cap tipus de creixement. Pel que fa a les plantes, fixem-nos en l'agricultura. La llum afecta la fotosíntesi? La saba de les plantes es mou com les marees del mar? La resposta amb dues preguntes és no. Es requereix de molta més llum que la de la lluna per dur a terme la fotosíntesi, i la saba hauria de pujar i baixar dues vegades al dia, com ho fa la marea, per poder confirmar aquest efecte. Per tant, no s'ha pogut demostrar la influència de la lluna en aquests dos aspectes. Finalment, com influeix la lluna en els animals? El primer mite és molt conegut, i és el del llop. Es diu que el llop udola la lluna, però en realitat, el seu so serveix per a comunicar-se amb la resta d'individus de la seva espècie. Per tant, la història del llop i la lluna queda desmuntada. Així mateix, és veritat que durant les nits de lluna plena es veuen més depredadors i menys preses. Això ocorre perquè els carnívors aprofiten la major visibilitat per caçar, i les preses, que saben que estan en major perill, s'amaguen per a no ser vistes pels primers. A més, algunes aus migratòries es guien amb les quatre fases lunars per a realitzar les seues migracions. Amb això, podem arribar a la conclusió que no és la lluna la que influeix en el comportament animal, sinó al contrari. Els animals utilitzen la lluna com a brúixola o ferramenta per a sobreviure i marcar les seues rutines diàries. En conclusió, l'únic efecte científicament comprovat que el satèl·lit natural de la Terra té sobre els organismes és el d'afectar els ritmes circadiaris, és a dir, els processos que es produeixen atenent a la claredat i la foscor, i que afecten a la majoria d'éssers vius.